Bueno, és que en definitiva jo estic parlant de lo que és l'art. O sigui, així estic mirant lo que és el bodegó, lo que és l'escultura. Jo tinc una formació clàssica i entonces jo faig los registros, pues lo que sé, no ho sé d'altra manera. Entonces cada un, mira, esto al voltant és una història, és un bodegó, baix també. A mi el projecte me ve molt bé dins de l'estudi. Sense dubte, mirant-la així, la prestatgeria adquireix otro motiu, té otro aire, otro espai. Realment està ja com si fuera fosilizada ya. Está fosilizada junto con otros muebles. No estic parlant de la mort, estic parlant d'una manera de veure les coses. La prestatgeria en el meu estudi tenia otro diàleg, no? Així n'hi ha una sèrie d'objectes que estan parlant també de lo que és això. Això lo estem mirant en brut, però realment la ceràmica se basa en el barro gres, blanc, i una vegada està cuit, és aquello d'allà, és aquella escultura.